parc natural de l'Albufera és el llac, és la marjal, els camps d'arròs, i també són les infraestructures hídriques, un entramat de séquies i canals com este, el de Catarroja, que amb el pas del temps, els usos i l'oratge necessiten d'un manteniment. Un manteniment, hola Elisa, Hola, què tal? del qual s'ocupen en part els ajuntaments. El Catarroja és un dels pobles que voreja l'Albufera i nosaltres, a través del Consell Agrari, veiem les necessitats que té el sector, sobretot dins del parc natural, i s'ocupen del manteniment. En aquest cas, el manteniment del canal del port. Hola Manel, Bon dia, Àngel. com van els treballs? Bé, així estem, reconstruint un poc la mota del canal de Catarroja. Primer triturem la canya, llevem la part aèria, obriguem la mota que es diu, l'obriguem per a poder compactar el que ja existís i després el que fem és, en la màquina que tenim darrere, draguem del centre del canal per a mantenir l'estabilitat dels talussos i aquest material el depositem damunt de la mota, a la cota suficient com, per exemple, en aquesta època, que és per ellonar, no passi l'aigua per dalt. I intentem sellar totes les fugues o filtracions que pugui haver del canal de Catarroja vist del tancat. Manel, ací teniu vegetació que ajuda a mantenir la mota, com el senill, i altra que actua en sentit contrari. Sí. Per exemple, el senill és una planta que treballa molt bé perquè és de ribera i naix de l'aigua cap amunt. La bova també és una planta que t'ajuda molt a evitar aquesta erosió. I després tenim altres espècies invasores, que és la canya, que treballa de manera diferent perquè està anclat dalt de la mota. I el que fa és anar menjant-se la terra i creant una inestabilitat. No ajuda al final a mantenir l'estabilitat de la mota. Què és el que fa que una infraestructura com esta es deteriore? L'Albufera té distints nivells i, per exemple, ara estem en perellonar a pujar 40 centímetres i després arriba l'estiu, quan estem en el cultiu de l'arròs, i baixa. Totes aquestes fluctuacions de nivell el que fan és erosionar el material que n'hi ha en les motes. També està l'efecte de les embarcacions que naveguen. Hola Pep. Hola, bon dia, com estem? Pep, tu fas vela llatina, Sí, eres pescador sí, també. i eres arrosser. I sóc arrosser. Com sí. d'important és mantenir les infraestructures d'este canal? Ui, el nostre entorn del llac de l'Albufera és el més important que tenim. Si no cuidem això, és com si no tinguérem res.